Tot això és vostès el que faran? No, perquè darrere de tots aquests titulars, de tots aquests projectes, no hi ha cap projecte, no hi ha res. Només hi ha els diners necessaris per poder fer una imatge per ordinador i, per tant, aquí hi ha un seguit de grups que estaran pagant-li de bon gust i amb un somriure la campanya electoral dels seus principals competidors. Felicitats, senyors de Ciutadans. Ens veiem obligats a votar no en aquest pla d'inversions, bàsicament perquè nosaltres ens vam presentar unes eleccions per millorar la governança de la ciutat, per influir, per condicionar, per treballar per una ciutat millor que la que tenim després de 40 anys de comunisme i de socialisme espanyolista, i ens vam presentar unes eleccions per presentar un model alternatiu de governança i de ciutat de futur. Nosaltres no ens vam presentar en unes eleccions per estar muts durant tot el ple, per votar sense donar cap mena d'explicació de per què es vota una cosa o l'altra. No ens vam presentar en unes eleccions per fer de comparsa de ningú, no ens vam presentar en unes eleccions per fer de pagafantes de ningú.